Aquesta meditació la pots fer qualsevol moment de l'any en què necessitis deixar anar coses del passat per poder avançar. Consisteix en una revisió de l'any que ja ha passat i una visualització del proper any per enfocar-te sense càrregues i en positiu. Pren-te un temps de calma, un espai per tu d'uns 15-20 minuts aproximadament, en un lloc tranquil i sense interrupcions. Seu en una cadira o a terra amb l'ajuda d'una manta o coixí sota les natxes. I si és la primera vegada que seus a terra a meditar, pots mirar el meu vídeo Com seure a meditar al canal de YouTube Núria Belliu. Quan estiguis a punt, tanca suaument els ulls i respira profundament, allargant la respiració, portant tot l'aire dins i tot l'aire fora. Respirant pel nas i sentint les sensacions de l'aire a l'entrar i al sortir. Portant tota l'atenció a aquestes respiracions llargues i profundes. Deixa anar tensions amb cada expiració i inspira energia i benestar amb cada inspiració. A continuació, respira normalment, de forma espontània, posant l'atenció a les narines, observant les sensacions de l'aire a l'entrar i sortir pel nas. Probablement sentiràs que a poc estàs cada vegada més centrada, més centrat. Si no et passa això, no passa res. Senzillament observa el neguit que hi pugui haver també. Cada vegada que et descentris d'aquesta meditació, torna l'atenció a les narines, a l'entrada i a la sortida de l'aire, observant les sensacions al nas. Pots sentir un cert pessigolleig a les narines, pots sentir la temperatura a l'entrar i al sortir l'aire. Connecta amb aquestes sensacions i ves afluixant la ment per portar tota la teva atenció en aquest moment present.
Disposa't a seguir ara la meditació, visualitzant el darrer any mentalment, observant els aconteixements sense jutjar-los. Senzillament observant el transcurs de l'any com una pel·lícula, sense entrar en pensaments, en interpretacions o en judicis. Des de que va començar l'any, fes una petita revisió de les teves vivències, sense jutjar-te ni jutjar a ningú. Només observant. Poden haver-hi experiències agradables o desagradables. Ves-les acollint totes, amb observació, com si fossis un espectador extern. Hi poden haver hagut moments de calma i també hi poden haver hagut moments molt turbulents. Depenent de cadascú, observant les experiències, fins al dia d'avui. Visualitza a continuació aquells moments o aquelles persones per les que sents agraïment. Persones que t'han aportat molt aquest any. Persones que poden ser més properes o potser més llunyanes, però cap a les que sents un agraïment profund. Agraint a cadascuna d'elles, visualitzant-les davant teu, connectant amb aquest sentiment d'agraïment envers elles. Deixa't sentir. Deixa que vagin apareguent aquestes persones. I deixa que els hi arribi el teu agraïment a través de la meditació. A continuació, segueix en connexió amb el teu any anterior i observa si apareix alguna necessitat de demanar perdó a algú. Potser algun moment no vas actuar com t'hagués agradat. Et
et vas quedar amb la necessitat de parlar-ne, d'expressar els teus sentiments. Ara pots visualitzar aquell moment, aquella persona i disculpar-te de tot cor, sense entrar en la situació, només connectant amb aquest sentiment. Pots visualitzar la persona o les persones davant teu i senzillament enviar-los aquest demanar perdó. Aquest sentiment de disculpes. Pots mentalment dir-li a aquesta persona, a aquestes persones: ho sento, em sap greu, perdona'm. El que et sorgeixi, deixant que els hi arribi les teves paraules a través de la meditació. I si apareixen emocions intenses, respira profundament, deixant que la respiració ajudi a regular l'emoció. A poc, seguint amb la meditació, fent un pas més, posant atenció ara en si necessites perdonar a algú. Hi ha algun recel cap a alguna persona? Has sentit que et ferien? Ara és un bon moment per perdonar aquesta persona i alliberar-te del ressentiment. Forma part del passat, donar-hi voltes et fa perdre temps i qualitat del moment present. Deixa-ho anar i decideix què vols fer ara, a partir d'ara, amb aquesta situació, si hi ha alguna cosa que està a les teves mans. Visualitzant la persona o persones que necessitis perdonar davant teu i expressant el teu sentiment de perdonar-les, deixa que els hi vagi arribant aquest sentiment, aquestes paraules a través de la meditació. Ara que ja has connectat amb l'agraïment i el perdó, ja pots donar pas a visualitzar el proper any. Com t'agradaria que fos? Com t'agradaria sentir-te? Quins són els teus principals propòsits? Visualitza'n almenys 3
deixant que apareixin sense forçar. Fixa't si són situacions que depenen de tu. Et proposo que posis l'enfocament en allò que està a les teves mans o sobre allò que tens algun marge d'influència. Tot i que algun dels propòsits pot ser més general, connecta almenys amb un o dos propòsits que siguin personals. Reflexiona ara sobre quines accions pots fer per aconseguir aquests propòsits. Relaxa el pensament perquè puguin anar apareixent diferents idees de forma creativa. Quan sentis que estàs a punt, quan sentis que tens focalitzats almenys 3 propòsits i que tens clares les accions que pots dur a terme, almenys la primera acció, el primer pas, pots tornar a connectar amb la respiració. Posar tota l'atenció a l'entrada i a la sortida de l'aire. Allargant la respiració, connectant amb la profunditat de l'aire a l'entrar i al sortir. I a poc, quan tu ho sentis, quan sentis que estàs a punt, suaument obre els ulls, connecta amb el teu entorn i escriu ara les reflexions i accions que et vinguin al cap en un paper, en el teu bloc de notes. Deixa que flueixi l'escriptura i anota aquestes reflexions que hagis fet amb la meditació, si vols, i els passos que duràs a terme properament. Que tinguis un any de plenitud i abundància. Una abraçada.